El següent ponent és l'Alfred Fort. L'Alfred és tarragoní, el coneixeu tots molt. És gestor cultural, a ell li agrada més definir-se com a agitador cultural. De fet, ja veureu que la seva intervenció, estic convençut que no ens deixarà indiferents. Va començar la seva trajectòria professional a Tarragona, a la seva ciutat, a la primeria dels anys 80. L'esclat participatiu dels ajuntaments democràtics d'aquell moment va portar a una necessitat de posar a la ciutat, en escena, continguts culturals a l'abast de la ciutat. Recordem, en una ciutat sense teatres, en una festa per reconstruir, es van posar unes bases que en algun cas han anat per bon camí i altres segurament per no tan bon camí. Posteriorment va anar també a Reus, on va desenvolupar projectes de pes que han tingut també repercussió, alguns d'ells encara en marxa, com són el Festival Trapeci, el Teatre Bertrina, el CAER. També ha treballat al Teatre Nacional de Catalunya, el Circ Cric, i ara mateix és gerent de l'Associació de Professionals del Circ de Catalunya. En altres moments de la seva vida també ha fet cultura de trinxera, ha tocat la gralla, ha portat camisa de castells, ha estat molt proper al Dames i Vells. Tota aquesta barreja de coses, que són moltes, segurament tindran molt a veure amb el que ens explicarà ara, quan vulguis, Alfred. Molt bé, bon dia i gràcies per haver-me convidat i per intentar compartir amb vosaltres una sèrie d'idees que esperem que després en puguem discutir o polemitzar o que calgui. Jo no sóc tan estructurat com el Miquel. Suposo que haver participat d'organitzar les Olimpiades, els Jocs Olímpics i el Fòrum porta a que la gent hagi de ser molt més estratificada a l'hora de treballar. Jo, com que sobretot els darrers anys me dedico al circ, dec tenir certa dosi anarquista inherent i per tant desorganitzat. Intentaré exposar-vos una sèrie d'idees igual una mica, doncs, com he dit, desestructurades, però que espero que serveixin pel debat. Com deia el Xavi, fa 36 anys, 37 anys que em dedico o que participo de processos de gestió cultural. Força temps en vinculació amb ajuntaments, i els darrers 10 anys, els anys aquests de la crisi i tot això, sortosament fora dels ajuntaments. Ho dic perquè diria que és un dels llocs on més s'ha notat les qüestions, sobretot organitzatives, dels processos culturals. El primer que vull dir i constatar, si no em centraré en Tarragona, però en parlarem de Tarragona, és que estem molt millor que fa 40 anys. Vull dir, quan algú diu que abans estàvem millor, contra Franco estàvem millor, no és cert. Estem molt millor ara. Malgrat això, el fet d'estar millor no comporta en ser agraïts de mena únicament, i per tant entenc que és un bon moment per ser exigents i crítics amb el món que ens envolta, el proper i el més llunyà. Com que parlo una mica més especialitzat professionalment, més amb el camp de les arts escèniques i concretament amb el circ, m'agradaria llançar una primera idea important que sobretot darrerament està molt qüestionada, i jo vull manifestar que per mi la cultura és un servei públic. Sempre. No em crec, sobretot amb els meus sectors, amb altres potser no tant, amb l'audiovisual, la música, són mons que possiblement el fet del joc de l'empresa privada sigui important. Amb les arts escèniques jo no me'l crec, això de l'empresa privada. No existeix. Com a molt hi ha una empresa concertada. Però tota depèn absolutament de l'administració pública. Igual a Barcelona podeu trobar un teatre capaç de viure absolutament únicament, potser n'hi ha algun, però no, cap més. Parlo de país, segurament a Broadway o a Londres això sí que funciona així, però aquí no. Fins i tot els referents més propers al que pot ser el West Ham de Londres o Broadway, com poden ser algunes produccions de musicals de Focus, estan produïdes amb els diners de tots, en gran part.
Per tant, quan hi ha una certa, diguéssim, renúncia, sobretot dels darrers 10 anys, amb renúncia per part de l'administració pública, la local, l'autonòmica, l'estatal, a deixar en mans dels mercats determinades propostes escèniques, jo penso que és absolutament això, una renúncia a no haver sabut gestionar el tempo de com havíem d'organitzar això. En Martinell, que és un teòric, un dels popes d'això de la gestió cultural o així, defineix que aquests 40 anys hi ha hagut unes quatre èpoques. No? Una primera, que posa des de la... Jo diria que ara fa 30... Avui, aquest mes, ha fet 37 anys de les primeres eleccions municipals. No? Van ser a l'abril del 79, les eleccions. Bueno, del 79 al 85, que és el moment de la descoberta, de l'ocupació del carrer, de la recuperació de tot, fins i tot desordenadament, de les qüestions de patrimoni o així, vaja, tot era bo, tot estava per fer, com deia Martí Pol, per tant, ho van fer així, d'una forma desestructurada, desorganitzada o així. Aquí van participar majoritàriament, jo diria que la majoria d'ajuntaments de ciutats mitjanes de Catalunya, d'una forma semblant, alguns amb més èxit o amb objectius més clars, però més o menys. Del 85 al 92, que acaben els fastos dels Jocs Olímpics i tot això, i ara ja va ser una segona època que d'alguna manera es van començar a posar determinades, diria, polítiques al servei del que havia de ser el futur. No encara, vull dir, cadascú una mica per ell, tot i que si fas una anàlisi a vista d'ocell, molts estaven fent les mateixes feines a tot arreu, tot i que no coordinadament. Aquí jo penso que hi ha una renúncia clara del govern autonòmic a ser col·laborador amb els ajuntaments durant aquestes èpoques. Vull dir que una cosa, deixar-ho en mans, és dir, no tenir-se que preocupar, però no tenir que donar ni línies ni esmerçar diners. Vull dir que una mica el paper del govern de la Generalitat durant tots aquells anys. Però aquestes dues èpoques, jo diria que a Tarragona les van viure. Van viure una primera de recuperació, una segona d'intentar posar un cert ordre o així. Llavors hi ha una tercera època, que és la del 92 al 2007, que és l'època de creació d'infraestructura, algunes excessives, equipaments i així, però diria que aquesta a Tarragona ja no la van viure. Vull dir, precisament la que més hauria d'indicar com estem ara, doncs, no això, sobretot amb el camp de les escèniques, però en general, jo penso que l'època de l'alcalde Nadal, realment, la recordarem com la nul·la inversió, per molt que obrís el Metropol, i que ara fa poc s'hagi obert el Tarragona, però jo diria que és la nul·la inversió en patrimoni cultural actual. No dic que no amb una part dels patrimoni, sí amb el patrimoni festiu, és evident, vull dir, com una aposta, jo penso, d'alguna manera, quan m'estava escrivint les coses, la sensació que tinc és que l'aposta del govern de Convergència pel món festiu és una aposta de botiguer. Fem la festa major perquè el botiguer, el comerciant, el bar estigui content, no pas perquè el ciutadà estigui content. De retruc, el ciutadà està content perquè fas una inversió, però la idea principal és que estigui content el botiguer, cosa que em sembla semblant al que passa amb Tarragona ara. Més enllà de l'interès que pugui tenir el producte com a tal pels ciutadans de Tarragona, el que interessa és que els hotelers estiguin contents, però ho paguem els ciutadans de Tarragona, això, amb algunes petites ajudes, que no dic. Per tant, aquesta manera d'entendre que el producte ha d'anar en benefici del comerciant, pensant que
de retruc ja anirà en benefici del ciutadà, a mi és una cosa que no m'interessa gens. Jo entenc que la cultura ha d'anar en benefici del ciutadà, i si de retruc el comerciant se'n beneficia, molt bé, però no al revés. I aquest és, penso, l'error d'aquests darrers 20 anys a la ciutat de Tarragona en general. Pensar més en altres objectius que els propis ciutadans que vivim a Tarragona. Treballo en un sector molt fràgil, que és el sector del circ. Si això de les arts escèniques ja és un sector fràgil en si, en què no hi ha per mi empresa privada, imagineu-vos si n'hi ha d'haver aquí. Vull dir, 10 anys després, aquests darrers 10 anys, quines realment apostes creatives privades hi ha a la ciutat? N'hi ha quedat alguna real, realment, de les que hi va haver o de les que es van generar, que no són gaires, en l'època aquella de creació, el moment de la bombolla, quan els ajuntaments rebien diners per les llicències d'obres, tot això, quan hi havia diners per gastar. Doncs durant aquells anys no es va fer cap aposta real, tampoc que fos duradera per després. No? El sector del circ, en general, té també una... no hi ha empresa privada. Hi ha tres circs a Catalunya. Un és fixo, és el circ del Tortell, que està fixo a Sant Esteve de Palautordera, i que, bueno, va fent. Hi ha un altre, que és el circ Reluy, que és que encara va girant. Parlo d'això com empreses privades perquè són els únics que en definitiva depenen del públic que tinguin per seguir funcionant com a empresa. Si no, vull dir, no tenen algunes subvencions, no dic que no, però no són importants dintre el bagatge del que són capaços de generar. Però són més aviat fenòmens anecdòtics. Hi ha un tercer circ, que és el circ Italiano, i un altre que es diu Circo Piranha, que quan no els agrada el nom de Piranha es posen Circo Catalunya. Però són, hi ha aquestes quatre empreses privades, però jo diria que no són exemplars ni importants com a sector. Tota la resta, que és normalment amb la que més treballo, depèn absolutament de la del finançament públic. És a dir, la seva activitat només la cobren quan algun ajuntament o de llonces decideix apostar per ells en les seves programacions. Si no és així, no existeixen. No. L'altra cosa és decisions de col·laboració solidària que fan les companyies o els artistes, però per mi, diguéssim això. Per tant, coneixedor, com sóc una mica de com funciona això, m'atreveixo a dir que quan hi ha voluntat de deixar això en mans del mercat, que és una mica el que determinada gent reclama i que determinats polítics s'hi apunten, és merament la decisió d'enfonsar absolutament el sector. Entenc que com a ciutadans la cultura l'hem d'exigir, no l'exigim massa, No, quan es tanca un teatre no passa absolutament res. I jo diria que això, volgudament, durant tots aquests anys, s'ha aconseguit que no crear cap tipus de massa crítica al voltant de la cultura. I penso que institucionalment s'ha intentat durant tots aquests anys que això fos així, que no hi hagués una excessiva demanda. Intentava recordar inversions en equipaments importants que hagin passat aquí, i diria que la Tabacalera, que és una cosa no acabada, ni que sabem en el final quan serà alguna cosa més, a part de l'Associació de Músics que gestiona la capsa, llavors, però l'equipament en general és una cosa. Vull dir que quan fas l'anàlisi de com estem o que hem avançat, he començat dient que estem millor que fa 40 anys, però jo sí que diria que estem molt pitjor que en fa 20. Com a mínim, amb voluntat. No sé quant de temps porto, tampoc no me'n deu faltar gaire. Ui, acabarem abans, jo seré més curt. Crec en la cultura com a servei públic,
I ja fa masses anys que aquí, com a la majoria de llocs, intenten negar-ho, tant polítics com determinats estructures privades dependents absolutament d'aquests serveis públics. Ja està. Moltes gràcies, Alfred. M'hi he apuntat. M'he apuntat tres coses que crec que, a més, les has anat repetint diferents moments. La cultura com a servei públic, que sí que és veritat que els darrers temps sembla que això és una idea que va molt a la baixa. La cultura en benefici del ciutadà, que també sembla que sigui així, i que deixar la cultura en mans dels mercats és dimitir de les responsabilitats i obligacions que té l'administració pública envers la cultura com a primera necessitat ciutadana. Gràcies.